Que bé, per fi a casa. Només tenia ganes d'arribar per menjar-me un gelat. Jan, per fi has arribat. Ai. Grau, jo ara volia... Que bé que estiguis aquí, perquè fa molts dies que penso una cosa i m'ha estat taladrant el cap. I no pot ser en un altre moment? Ara no, millor ara, millor ara. A veure, com et deia, fa molts dies, moltes setmanes inclús, que hi ha una idea que em ronda el cap i ja saps com sóc jo, que sóc molt indecis, molt perfeccionista. Grau, què volies? Val, d'acord, vaig al gra. No sé si tallar-me el cabell ara que arriba l'estiu. Era això? Grau, jo què sé, fes el que vulguis. Això és que sí o que no? No! Què passa? Que no m'he de tallar el cabell encara, en Jan ha dit que no. Voilà! Ell és en Grau. I ell és el Jan. I en el Beta Podcast d'avui només tinc un objectiu. Acabar i menjar-me un gelat. En aquest cas és un gelat que he guardat al congelador dins d'una caixa tancada en un cadenat. O sigui, impossible que me'l robin. Impossible, impossible. He supervisat personalment tant la caixa com el cadenat i puc afirmar que és impossible. Sí, i així per anar fent boca. Avui t'he preparat dos jocs. Un de gelats i l'altre ja més així de menjar, en general. Típic, sempre que hi ha menjar al Beta Podcast sóc jo. Quina sort que tens, tu, eh? Ui, sí, sobretot quan és a menjar així ultrapicant, eh? Sóc tan afortunat, Jan, una cosa... Va, primer joc. Parlarem de gelats. I tu espera't, que quan acabi, vinga per tu. I love you. Sí. Està parlant amb un gelat. Ok. Mira, t'ensenyaré gelats molt estranys. Bé, no te'ls ensenyaré, te'ls diré. I tu m'hauràs de dir si te'ls menjaries o no. És a dir, si et venen de gust. Aleshores seran estranyíssims, entenc. Sí. Jo no crec que t'agradin, però bé. Val, sí, ja va, comencem. Primer gelat. Gelat de pernil ibèric. Te'l menjaries o no? I tant! M'agrada molt el gelat i m'agrada molt el pernil ibèric, perquè no me l'hauria de menjar. Vale. Gelat de truita de patates. Te'l menjaries o no? Oh, per favor! No en compraria d'un altre tipus. Gelat de pera i formatge blau. Te'l menjaries o no? Els millors postres que m'hagin dit mai. I tant! Com el menjaria? I l'últim, gelat de puré de patates i pèsols. Te'l menjaries o no? Gelat i a sobre sa, puré de patates i pèsols? Perfecte! Porta-me'n 10 caixes, Jan, sisplau. No ets la persona més indicada, per valorar menjar. Tens raó, me'ls menjaria tots. Ja. No, mira aquest vídeo que t'he preparat, que aquí podràs menjar el gelat que més et vingui de gust, el que més t'agradi. I prepara't pel següent joc, que no crec que et vingui molt de gust. Segur? Sí. Va, mira. Val. S'acosta l'estiu i cada vegada ve més de gust menjar coses fresquetes i bones. És per això que avui us porto tres maneres ràpides de fer gelato. Primera opció, la més fàcil, ràpida i healthy. Gelats amb sucs de fruita. Podeu afegir-hi amb les fruites que vulgueu. Síndria, pinya, meló, préssec, maduixa... El que vulgueu. I si us agrada trobar-hi trossets, no us talleu. O millor dit, talleu-ne i poseu-ne el vostre gelat. En aquest cas, jo he triat fer-los de pinya, taronja i maduixa. Barregem bé els sucs i jo també hi afegiré uns trossets de maduixa perquè m'encanta. Això va dintre del motlle per fer gelat. Ara hi posem el pal i cap al congelador. I aquí teniu el resultat. Boníssim. Segona opció, agafeu un bol i poseu iogurt grec, mel i el tòping que més us agradi, amb trossets de fruita, de xocolata, panses, fruits secs... Jo, en el meu cas, he agafat cereals i fruits vermells. Quan ho tingueu tot barrejat, ho poseu dins dels motlles i claveu un pal i cap al congelador. I aquí ja teniu el vostre gelat boníssim i llest per ser menjat. Tercera i última opció. Agafem un paquet de galetes. Sense obrir-lo, tritureu amb molt de compte les galetes fins a esmicolar-les totalment. Obrim el paquet de galetes per la part de dalt amb molt de compte. Un cop tinguem el paquet obert, agafem un got perquè s'aguanti bé. I ho col·loquem, tal qual. I afegiu nata líquida o la beguda vegetal que més us agradi. Jo, en el meu cas, he triat nata líquida. Clavem un pal de fusta fins al fons
I ara sí, cap al congelador. Mínim 2 hores. He tret l'envoltori i ha quedat així. A veure, vaig a tastar-lo. Espectacular! Quin us ha agradat més? Jo és que no sé quin triar. Adeu, adeu! Ai, ai, què has liat, Jan, aquí? Sí, amb les mateixes galetes que hem fet l'últim gelat, farem aquest joc. Saps de què va, oi? A veure, he vist algun vídeo. Es tracta de fer rodolar la galeta fins al gust que a tu t'agradi més, no? Fins al got que a tu t'agradi més. O també pots dir fer rodolar la galeta evitant el gust que t'agrada menys, clar. Ja. Mira que són bones aquestes galetes de xocolata ja per si soles, eh, sí. Jan? Heu dit galetes de xocolata? M'apunto! Bé! Com més serem, més possibilitats tindrem de que una de les galetes caigui a la soja. Oh, no, això no ho sabia. Massa tard, el dau ja està tirat. Què? Que no es pot fer marxar enrere. Ah. Va, començo jo. Va, a veure. A veure, apartem això una mica. Però t'has de col·locar aquí, no? Ah, sí? No puc tirar des d'aquí? Oh, bueno. No, que és massa... Bueno... No, vine aquí, no? Va. Clar, és que per molt que apunti a un lloc, a lo millor és un lloc que no m'agrada. Bé. És el joc, Grau. Arriscat. Val. Txan, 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 txan. Ah! Ui! Ha sonat estrany. Ui. Sí, no ha sonat el llet, eh? A veure, ves. N'hi ha suc. A veure. Ai. Ex. Salsa de tomàquet. Quin fàstic! Uf, galetes de xocolata amb veure, salsa de tomàquet. La salsa de tomàquet de per si està bona, no? Va, valent! Ex. Fa molt mala pinta, Grau. Algú se la vol menjar per mi? No. A veure. Ostres, s'ha de menjar sencera. S'ha de menjar sencera? Ara dirà, no està tan malament. M'ho esperava pitjor. Quin fàstic, m'està fent molt. Va, em toca. Oh, jo no ho vull fer, jo només volia galetes. És el torn del llançador Jan. No m'ho crec! Ha anat a la mateixa que Grau. Està trucada a la taula, com els casinos, jo crec. Quin fàstic, Déu meu, mare meva. Ara sabràs el que he sentit jo. Grau, jo ho sento bo, però no me la penso menjar sencera. Quin fàstic, quin fàstic. Home, clar, és el joc. Olora. No, és que... Aparta de sol. Va. S'ha de menjar sencera, va. No puc. Sí, home, sí. Sí, home! Déu meu, ex. Vinga, va, vull fer-ho ja. Que injust. Va, Lola. Està molt dolent. Lola, a part d'això d'aquí... Lola, representant dels betes... No deixis a la taula, que se'n bruta. Va. Vinga, va. Executa el llançament. Ui, aquest tampoc ha sonat. Què és? Què és? Crema de caca. Quina sort. Espera, soc una mica més. Sí, exacte, ara ja soc una mica més. Exacte. Quina ràbia. És el pitjor que he provat a la meva vida. Mare de Déu. Ens faran uns pets la panxa després amb tot això. A més, abans m'he menjat un gelat. O sigui que a mi sí que em farà un pet la panxa. Com? Un gelat? Un gelat? Sí, un gelat. Estava ja al congelador amb un cadenat. Ja. Raríssim. I no es podia obrir, oi? Sí que es podia obrir. Només s'havia d'apartar el cadenat de la caixa. O sigui, allà el cadenat estava per fer bonic. Grau! M'havies dit que la caixa era inexpugnable. A més, era boníssim, eh? Bé, acomiadeu vosaltres? Acomiadem? Quin remei. Adéu! Va, Jan, no et preocupis, que hi haurà més gelats. Una caixa forta! Necessito una caixa forta!